Cobrir les necessitats bàsiques, però també les de l'esperit. Acollim amb un plat a taula i un jazz on dormir, i per què no amb un poema, una cançó o un espai de joc. L'accés a la cultura en totes les seves manifestacions ens completa, ens fa ser més crítics i ens obre portes als altres. S'ha de ser valent per arribar de Síria i voler fer castells, com en Jamal Baez. S'ha de ser fort per dibuixar un somriure a la cara d'un nen amb el simple gest de posar-se un nas vermell, i molts ho han experimentat, com la Clara Sánchez, als camps de refugiats grecs. S'ha de remar contracorrent per demostrar que el joc és una eina poderosa. Ho sap bé la Sandra Serra, que ho defensa des de la Creu Roja. S'ha de ser generós, com defensa Francesc Torralba, per estendre la mà. Francesc Torralba, doctor en Teologia i Filosofia, abordem la qüestió del lleure, de la cultura, com a eina fonamental en la integració no només de les persones nouvingudes, sinó sobretot dels refugiats. També el serveix, suposo, com una eina de fugir dels problemes, de la quotidianitat. A veure, el lleure és multidimensional, permet fer moltes coses, no? Hi ha un lleure constructiu, també hi ha un lleure destructiu, no? El que ens interessa és el lleure que construeix comunitat. Llavors, l'interessant del lleure és com persones que tenen professions, pertanyen a tradicions culturals i religioses diferents, en el lleure poden fer coses junts. I fent coses junts es coneixen, es reconeixen, trenquen tòpics, estereotips, prejudicis, i finalment es poden estimar com són, no? I per tant el lleure creatiu és el que pot fer això. A vegades aquesta ocasió pot ser una colla castellera, pot ser una sardana, pot ser una pràctica d'un esport, pot ser el cant coral. És aquell lleure que uneix persones diferents a una pràctica que els fa sentir membres d'una comunitat. I això és interessantíssim, i això ho hem de potenciar. Quins tòpics poden trencar? Molts tòpics que tenim sobre els altres sense conèixer-los, no? Fem definicions molt simples, no? De col·lectius, de minories, de religions, de tradicions que només coneixem llunyanament, però que fem amb una pinzellada grossa i diem aquests són així, els altres són així. I en canvi quan t'hi trobes, quan fem coses junts, dius home, aquest no encaixa en aquell tòpic i aquell tampoc. Potser aquests tòpics són pura mentida, no? I per tant és un treball, això del lleure compartit, de deconstrucció de tòpics. Això ens fa més intel·ligents, això ens fa més cultes, això ens fa més civilitzats. Sandra, en els 20 anys, més de 20 anys que fa que treballeu en aquest sentit a Creu Roja, quins són els valors que intenteu donar? Des de la Creu Roja s'intenta donar els valors de la pau, els que es podrien treballar en qualsevol àmbit del lleure, com és el joc, treballar des de la infància integral, perquè quan treballem el lleure es treballa jugant, etc. Parlava de les activitats que apuntava el Francesc, era, per exemple, les colles castelleres. Tu, Jamal, vens de Síria, acabes a la colla castellera, als Marrecs de Sal. Com arribes? Vaig preguntar a la meva cosina com puc aprendre l'idioma més ràpid possible i conèixer gent més d'aquest país. I em diu, hi ha una cosa que ho fan molta gent i que està molt bé que s'hi apuntes. Dic, què és? Em diu que aquests castellers, i en el nostre cas a Sal, els Marrecs de Sal, i vam anar i vam preguntar si puc apuntar amb ells, que no sabia l'idioma, que no soc del país, que no soc català. Diuen que no hi ha cap problema, que benvinguts i tot. I vaig entrar amb ells. Clara, tu has estat voluntària treballant en un camp de refugiats a Grècia. Com heu treballat el tema del lleure, de la cultura, amb les persones que estaven en aquell camp, suposo que sobretot amb els nens? Per nosaltres va ser un punt molt important, en tant que volíem sortir molt de l'assistencialisme, volíem treballar des d'un punt de vista molt comunitari, i quan treballes des de la comunitat, per la comunitat i amb la comunitat, la cultura i el lleure és totalment partícip, no? Quan tu afegeixes cultura, quan tu afegeixes lleure, al final el que estàs fent és tractar les persones com el que són persones, perquè les seves necessitats no és només menjar, dormir, i les 4 coses bàsiques, va molt més enllà d'això. I el que preteníem des del projecte d'ECO era dotar de tota aquesta part molt més integral de la persona. Un poder transformador, no sé si des de Creu Roja podeu donar algun exemple.
Amb els casals d'estiu, per exemple, el que es pretén és que aquests infants estiguin durant tot l'estiu fent activitat de lleure. Per exemple, es fa molta activitat a les ciutats, a l'exterior, piscina, i en aquests, o sigui, si arriben infants refugiats, es veuen com l'idioma, tot i que podria semblar que és el que més xoca i amb el que més dificultat podem tenir, doncs que a través del lleure això queda endarrere, perquè s'acaben vinculant molt més que si féssim educació formal. Jo crec que és molt important, part del que heu dit vosaltres dues, això que ha dit en Jamal, d'un lleure incloent. Ell va arribar aquí, què puc fer per conèixer gent, començar a parlar la llengua, que de fet la parla molt bé, diu, home, hi ha un lleure que fem els catalans, però si arriben allà, truca a la porta i li diuen tu no, perquè ets de fora, problema, no? En canvi, el lleure incloent és el que suma. A vegades hi ha lleures molt elitistes, extraordinàriament selectius, que si no tens molts diners no els pots fer, si no ets d'aquell club exclusiu no hi pots entrar, i aquests lleures, en lloc de fer de mediació, polaritzen les poblacions. En canvi, quan hi ha lleures incloents, fan possible que persones que venen d'àmbits molt diferents, fins i tot de cultures i religions molt distintes, es coneguin, es trobin i s'acceptin com són, i facin coses junts, que això és l'interessant, pujar a un castell, dansar, o què sé jo, o jugar un partit de futbol, puguin fer coses junts. És el fet de pertànyer a una comunitat, de pertanyença. Sí, perquè a vegades el treball ens separa molt, perquè hi ha persones amb més formació, persones amb menys formació, persones que cobren molts diners, persones que en cobren menys, que tenen un càrrec, que en tenen un altre, però un lleure incloent és un lleure que abraça tots, I després, un cop allà, hi ha algú que dirà, home, per les teves mesures pots ser enxaneta, o per les teves qualitats, doncs millor que estiguis a baix a la pinya, Jo no hi entenc gens de castells, però imagino que llavors hi ha una distribució de rols en virtut de les qualitats que té una persona, Tu suposo que has sentit que t'ha ajudat, el fet d'estar en aquesta colla castellera per la teva integració. Sí, m'ha ajudat moltíssim, clar, de tenir amics i d'aprendre idioma. Quines activitats culturals o de lleure feies quan estaves a Síria? Ara no me'n recordo. Castells segur que no. No, això no. Ja arribaran, Feies alguna activitat cultural que poguessis... Sí, de tant en tant jugava a futbol amb els amics, anàvem a fer coses, però abans feia el batxillerat, abans de sortir, estava més pels estudis. Normalment a l'estiu treballo a l'estiu i a l'hivern estudio, això és. Però amb els amics sí, juguem a futbol abans. Creieu que aquesta cultura ens fa que les persones siguin més crítiques, tenir un sentit més crític de la vida, de tot? Jo crec que el que sí que veiem molt en l'experiència d'ECO era com la cultura sobretot era capaç de, a part de fer-nos crítiques, d'entendre moltes coses. Per exemple, sí que vam fer un esforç de, a vegades tenim aquest eurocentrisme, i des d'allà les voluntàries que veníem des de Catalunya vam aprendre a callar i escoltar. I gràcies a això vam permetre entendre molt més la cultura d'on venien les persones amb les que ens trobàvem, que a més hi havia dues cultures, la gent té una visió molt homogènia de la cultura àrab i ens trobàvem que dins del nostre camp hi havia persones del Kurdistan i persones de la Síria àrab i això hi ha tot un conflicte polític molt present i estem parlant d'algú que afecta directament a les seves pròpies vides, amb morts, amb conflicte, amb guerra. Llavors el fet que es trobessin i amb la música, jo he al·lucinat molt la presència de la música i les danses com a... Bueno, és que els hi donava la vida, és que es passen el dia com recordant, perquè també els hi recorda, els hi manté aquest lligam, no sé si això tot connecta alguna cosa, però sí que era la seva forma de seguir connectats amb aquella cultura i que després de tot el projecte comunitari arribés un punt que les persones àrabs també aprenguessin les danses kurdes i els kurds també aprenguessin les danses i estiguessin molt còmodes compartint aquest espai, també va ser tot un... Clar, jo tinc una visió més enllà de la cultura catalana, que també els ensenyàvem, però diguem que no hi ha tant el xoc directe com entre aquelles dues. Sí, això de música, jo normalment, com aixeco, moltes vegades sento una cantant especial, que sempre se sent només al matí. A la tarda no té gust.
Es diu Fairuz, aquesta només al matí. Et dona com tranquil·litat per tot el dia. Sí, això és... La música com a llenguatge universal, no? Sí, home, i tant. És un dels elements que connecta més persones socialment, culturalment, religiosament diferents. Té capacitat de generar emocions, de vincular persones, de crear experiències compartides. Això ho veiem a tantíssims llocs. Fins i tot en una ordre monàstica, que es troben monjos molt diferents, doncs la música té un efecte d'unitat d'aquella comunitat. O amb el cant coral mateix. I imagino que aquesta experiència que narraves també era com un aprenentatge mutu. Tu aprens la música de l'altre i jo aprenc la teva. Això també pot passar amb la gastronomia, no? Això també pot passar amb la gastronomia i amb tantes manifestacions de la cultura popular. Sobretot si hi ha la disposició a escoltar i a no imposar aquell model propi com a únic, com a verdader, com a absolut. Aquesta predisposició és bàsica en el diàleg entre cultures. Amb el joc jo crec que passaria alguna cosa similar, no? Que els nens són capaços d'entendre el joc a què s'està jugant i inclús interactuar amb els altres sense que entenguin l'idioma, no? I posar-se a jugar i treure'ls un somriure, no? Que el somriure també és un llenguatge universal, no? Que al final... Seguim parlant de la música. La Clara és una de les persones que estan treballant en la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, que agrupa persones de moltes procedències, que moltes han estat voluntàries a Grècia, que tenen la voluntat d'acollir, demanen que hi hagi més persones refugiades que arribin a casa nostra. En la presentació d'aquesta campanya, precisament el cantant de Charango, que havia estat també en un camp de refugiats, deia literalment que era com una abraçada, no? Cada vegada que tocaven una cançó. De fet, l'Alguer, el camp que va estar va ser el camp d'Eco, va estar amb nosaltres. Per nosaltres recordo molt bé aquell dia perquè les autoritats gregues ens van tancar la clínica autogestionada que teníem, per això per la gent del camp va ser un cop molt dur, perquè començava tot aquest procés per intentar tancar aquests camps autogestionats. I recordo que Charango va arribar aquell mateix dia i a partir de la música estàvem molt baixos d'energia. Van fer un tall de carretera i Charango va ser capaç de posar-se a tocar enmig de la carretera en senyal de suport i també va ser com un xute d'energia molt gran. I també és una forma molt especial de mostrar el estem aquí, que al final també és la intenció que també tenim nosaltres, de dir hi ha una altra cara d'Europa, l'Europa dels pobles i de les persones. Fins i tot va poder posar una mica de banda sonora a un casament que es va fer en un camp de refugiats, una mica d'alegria dintre de... De fet, una cançó que Charango ens va cantar es va convertir en el lema del camp i si tu els preguntes als nens ara mateix del camp militar de Basílica, on tenim al costat el nostre camp de dia, si tu els preguntes als nens et canten una cançó en català i en castellà perquè és com el nostre himne. En els camps de refugiats la cultura també és important, no? Sí, a vegades és la forma de mantenir l'ànim i de mantenir, fins i tot diria, la humanitat, perquè hi ha moltes necessitats, hi ha molta precarietat, hi ha molta indigència i, en canvi, quan hi ha cultura, fins i tot hi ha, d'una banda, vinculació amb els teus orígens, com es deia també ara, però també fins i tot evasió. Quan un està llegint un text o està escoltant música, viatja, es transporta. Això ens passa a tots, Estàs en una església, escoltes un, què sé jo, Bach, i dius, ara no estava aquí, no sé on era, però exactament aquí no. I això pot passar en un camp, però també pot passar al metro d'una gran ciutat. Conec una noia que deia el millor moment del dia és en el metro llegint la Divina Comèdia de Dante Alighieri. Dic, no fumis, tu. Diu, sí, és el millor moment, perquè després estic en una cadena industrial, cobro aproximadament 700 euros al mes, la meva vida és dura, tinc un cap que és un dèspota, però en aquell moment viatjo al paradís de Dante, no? Fantàstic, no? La cultura també com una forma d'elevació i d'alliberament d'una circumstància molt hostil i molt dura, no? Nosaltres en el camp autogestionat d'Eco vam venir a participar a la ràdio No Border, que era una ràdio autogestionada italiana, i just avui estava repassant un vídeo que havíem fet i la Ela, una noia kurda de 18 anys, que a més també és amiga, va començar a parlar
I recordo una frase que diu, i sempre repetia, de dir quan vaig arribar aquí no parava de veure humans però no veia humanitat. I quan explicava això pensava lo important que era aquella ràdio per ella, no? I lo important que era el donar veu, que al final el donar veu és cultura i és entendre i és fer-nos més savis i tu no pots construir un món millor si primer no coneixes, no? Llavors la importància de la cultura com per després poder canviar les coses. I a més, en el cas del Jamal, es produeix un intercanvi, no? No és solament la cultura que tu aprens d'aquí, de casa nostra, sinó el que tu també els pots ensenyar, no?, als teus companys. Sí, és que em troben raro una mica, perquè la nostra cultura és molt diferent, totalment. Hi ha moltes coses que vaig acostumar fins ara i encara no he acostumat al 100%. Per exemple? Per exemple, tenir amigues, això és difícil per mi, perquè a Síria les escoles són separades dels nois i de les noies fins a la universitat. I jo no vaig arribar a la universitat a Síria, per tant, tots els amics que tenia són nois. I clar, aquí per tenir amigues era difícil, no sé els límits, no sé com fer-ho, saps? I fins ara estic patint. Porto amb la colla quasi 2 anys i mig i porto aquí a Catalunya quasi 3 anys. O sigui, quan vaig arribar aquí i anava pel carrer, he vist una actuació d'ells fent castells i m'ha agradat molt l'actuació, m'ha agradat molt l'idea de poder entrar amb ells. Però no sabia si era possible per les dificultats que tinc, que són per l'idioma i que soc estranger. Vaig preguntar i em van dir que no hi ha cap problema. Vaig venir aquí i els vaig preguntar que no sé si es pot entrar amb vosaltres. I em van dir que sí, que no hi ha cap problema i que benvingut i tot. Jo crec que en Jamal hi han sigut molt útils. Aviam, Tota Colla Castellera és una associació bastant oberta a tothom, no? En Jamal ens hauria arribar fa uns 3 anys aquí a la colla i, bueno, has de pensar que és una persona que arriba sola, amb un col·lectiu bastant nombrós. Tot i ser obert, doncs, bueno, ha de ser una mica difícil. Difícil perquè està en un altre lloc, en un lloc nou, el tema d'idioma. I jo crec que en aquests 3 anys la seva integració ha sigut molt bona i inclús ha portat doncs, bueno, la seva experiència i les seves vicissituds, no? Vull dir, en aquest sentit, molt i molt contents. La Colla Castellera jo crec que és important per molta gent amb dificultats d'integrar-se, no? I més quan vens completament d'un lloc molt diferent, sense conèixer a ningú, no? Aquí tens molta gent amb qui pots xerrar, amb qui pots conèixer la cultura, llavors jo crec que és bastant important anar a un lloc on te puguis relacionar-te amb molta gent, que no sigui anar pel carrer, perquè, òbviament, anant pel carrer no pots parlar amb tanta gent com podries aquí. Llavors jo crec que per a una persona nouvinguda està molt bé entrar en un lloc així. Sí que recordo que és un noi molt reservat, molt correcte, vull dir, és un noi que si parles amb ell així amb col·lectius reduïts, molt i molt bé. És el que et deia, no? O sigui, arribes sol i un grup tan gran, doncs frena. Ha anat a més, vull dir, ell et demanava parlar en català. També ens surt que, aviam, una persona recent que acaba d'arribar, vols que se senti a gust, no? Perquè dius, hòstia, és un cas diferent, i li dius, hòstia, començarem parlant en castellà. I no, ell sempre en català, i bueno, jo crec que ha anat molt i molt bé en aquest sentit perquè ell ha posat de la seva part, vull dir, és obvi. Si no fica de la seva part, hagués costat més. Quan vaig arribar aquí no sabia ni castellà ni català, sabia una mica d'anglès. Intentava comunicar amb ells una mica en anglès, el que podia, una mica d'això. Però després vaig començar amb el castellà perquè em van recomanar que la gent que aprengui el castellà abans, que és més important i més mundial. Però vaig adonar que el català aquí em serveix molt més i molt més important on estic. I vaig començar a aprendre català a escoles i aquí parlant amb la gent
I a més tenia, i fins ara tinc parelles lingüístiques, que elles volen aprendre l'àrab i jo vull aprendre el català i anem xerrant i fem hores de parla. La integració d'en Jamal dins de la colla, en realitat, tampoc és que sigui especial perquè ell sigui de fora o no ho sigui. Sempre que ve algú, doncs la colla té molts mecanismes per acollir la gent i en general tots són molt macos i a part ens agrada moltíssim que ens vinguin a veure i que participin de la nostra activitat. Ell en concret, com d'altra gent que també ha aparegut per aquí, doncs al principi més que res hi havia el problema de l'idioma, no? O sigui, és inevitable quedar-se una mica de banda només per aquest fet. Això, evidentment, degut sobretot al seu gran esforç en aquest aspecte, que ha estat estudiant un munt i progressant amb el tema de la llengua i esforçant-s'hi molt i participant molt de la nostra activitat, doncs, ha sigut progressiu i sense més. I una anècdota que tinc amb en Jamal és que seria una mica dels xocs culturals, de les diferències culturals. Quan l'any passat vam fer la barraca, li vam proposar que vingués amb nosaltres a cobrir un torn i ella es va animar perquè normalment sempre que li demanes alguna cosa diu que sí. I es va animar, va venir amb nosaltres i l'anècdota podria ser que al principi es va posar a atendre i un client li va demanar una canya. Clar, com que ells no beuen alcohol i així em va venir a preguntar què és una canya. I clar, jo li vaig explicar, ostres, una canya és una cervesa, tal i qual. Però és que als 10 minuts va venir i diguem, què és una birra? I clar, era la gràcia aquesta, de dir, hòstia, per nosaltres és tan fàcil una canya, una birra, una cervesa. I clar, pobre, m'anava preguntant el mateix però amb diferents paraules. Perquè clar, és això que et dic, ells ja no toquen tant l'alcohol i llavors era... Per mi era com raro i graciós alhora, i vam riure molt jo i ell en el moment. Què diuen de tu els teus companys? Que ets valent, que t'esforces... No, que sóc vergonyós, saps? Això també? Sí. I s'han produït, suposo, situacions divertides, com per exemple que et posaves a servir en el bar i t'havien d'explicar que era una birra, que era... Sí. Bueno, tenim a Síria, ara soc musulmà, no bec, però tenim cristians, tenim d'altres religions que beuen, però com que jo no bec, no sé què són. Què és la diferència entre birra i l'altra? És que no sé quina diferència hi ha. Una canya, una birra, un quinto. Al final eren tots el mateix. És una immersió brutal, no?, la que està fent el Jamal. Sí, perquè en una cultura hi ha elements tangibles, no? Tu veus un llibre, veus la Sagrada Família, o veus, què sé jo, el Sant Crist de Taüll, no? Són manifestacions culturals tangibles, aquestes les veus. Però llavors hi ha sistemes de valors, sistemes de creences que no veus, però que estan presents allà, no? Per exemple, les relacions home-dona, la manera d'entendre la paternitat, la maternitat, la manera d'entendre l'acomiadament d'una persona, la salutació d'una persona. Són tot un conjunt d'elements que no són tangibles, però que a la mesura que et submergeixes dius, aquí ho fan així, això, no? La mateixa salutació. La salutació és molt diferent en uns països o en uns altres, no? O el que es pot dir en una conversa i el que no es pot dir, allò que en diríem els tabús, també varien d'una cultura a una altra, no? Nosaltres vivim una cultura, per exemple, que hem destabuïtzat molt alguns temes, per exemple, moltes qüestions d'ordre sexual. En altres àmbits això segueix sent un tabú profundament hermètic, no? No se t'ocorri treure-ho, no? Llavors, clar, quan un s'immergeix en un món cultural, no només veu els tangibles, sinó que va identificant tota una sèrie d'elements que són intangibles i que amb el temps va coneixent, no? De què pot parlar, de què no, com es saluda una persona, el sistema de valors que hi ha aquí, el que és prioritari, etc. Sí, d'aquest punt jo, a vegades, abans, entre els àrabs, és normal donar petons entre els nois, o sigui, normal. Però aquí no ho faig jo perquè no pensin que sóc, raro, saps? Però, o sigui, no ho faig per això, per cultura, però si fos a Síria és normal tenir petons entre nois, entre noies, o de distància o així com a màxim. En els camps de refugiats us vau trobar algun problema d'aquests de comunicació? Sí, clar que ens trobem. De fet, de cara a l'estiu va ser un moment clar. Nosaltres vam arribar allà, que era el març i feia molt de fred, però a mesura que en aquell moment no ens hi vam trobar. Però sí que és veritat que
per exemple, la forma de vestir també és molt diferent, no? I l'impacte que... Nosaltres anem amb tirants, anem amb pantalons molt més curts, no? Tot això genera un impacte, un xoc cultural que simplement la solució és abordar-ho, no? Parlar-ne, trobar els punts de connexió i també trobar els punts de respecte. També sí que teníem molt clar nosaltres que un cop estiguin aquí la clau està en la inclusió, que no la integració, que vol dir que les diferents cultures que es troben i es relacionen entre elles. Integració és quan hi ha un col·lectiu que hi entra, no? Nosaltres apostem per la inclusió. Ara bé, quan estem a Grècia, unes persones en cerca de refugi, però que de refugi no en tenen cap i Europa no està donant cap tipus de resposta digna ni por asomo, a més amb tot un seguit de polítiques vergonyoses, nosaltres no ens veiem amb la legitimitat d'imposar ni de forçar certs processos d'inclusió, com dèiem. Llavors és com que intentem ser el màxim respectuosos, en tant que en moltes d'aquestes famílies probablement tornaran a Turquia o a Síria, llavors està forçant uns processos quan no els estem oferint absolutament res, no estem d'acord. Aquesta immersió tan bèstia que ha fet el Jamal amb els marrecs de sal, amb aquesta colla castellera, és assumible des del punt de vista... És assumible des d'un itinerari molt més programat, com el que fan entitats com Creu Roja o altre, o la improvisació és clau? Bé, jo crec que de vegades també hi juga un paper molt important la improvisació, però nosaltres tenim uns projectes amb els quals ja fa molts anys que treballem i, per tant, tenim l'oportunitat de treballar-hi amb ells, a través del lleure, de les activitats escolars, fer l'acompanyament, etc. Ens va passar un cas, al casal d'estiu, que hi havia, anaven de sortida i s'havien de donar la mà, i ens va passar això, que el nen i la nena, que anaven en parella, no es volien donar la mà. Llavors, vam abordar el tema, el que deia ella, i no donar-li més importància de la que té al tema i ja està, i no passa res, i anar incloent-lo en la societat en la qual ha aterrat. Diríeu que els que heu estat a Grècia d'alguna manera heu salvat vides? Jo abans que dir que nosaltres hem salvat vides, sobretot diria que aquesta gent són uns supervivents i per mi són els grans herois. El que ha aguantat i està aguantant aquesta gent, jo no sabria com ho estaria portant. Estem parlant de morts, estem parlant de moltíssim patiment, estem parlant de moltes malalties, estem parlant de gana, estem parlant de tot un seguit d'històries. Sí, clar que hem salvat vides, però a vegades m'enfado una mica també, perquè és que nosaltres no hauríem d'estar salvant aquestes vides. Són les altres entitats que haurien d'estar... Són les institucions, els governs, que tenen uns tractats que van signar en el seu moment i que no estan complint per un tema de drets humans i un tema de mínim, que a més els governs han signat, vull dir que són ells mateixos que estan incomplint els seus propis papers. Llavors hi ha aquesta part de ràbia, una mica no molt. Jo crec que el pitjor que ens pot passar és la indiferència, que va molt lligada a passar de l'altre, a prescindir de l'altre, a fer veure que no existeix, a mirar una altra banda, i a vegades ve fins i tot suscitada per una multiplicació d'imatges de dolor que et tornen insensible. A vegades els mitjans, amb bona intenció, no ho nego, et van presentant escenes terribles de molts camps del món, i el que passa és que t'acostumes a aquest paisatge. Tu fas la teva vida mecànicament, te'n vas a dormir, el ritme cardíac no se t'accelera, tampoc se t'accelera la respiració, i això és dramàtic. Per tant, a mi em sembla que quan hi ha gestos d'aquesta naturalesa vol dir la indiferència es pot trencar, i l'hem de trencar, tant en els llocs on es produeix la tragèdia com quan aquestes persones et piquen a la porta i et demanen auxili, perquè també podríem ser exactament nosaltres. De fet, ho vam ser nosaltres històricament, ho hem estat històricament i ho podem ser en un futur llunyà o immediat, no ho sabem. Jo crec que una de les potencialitats que hi hagi tant de voluntariat, que preguntaves quin paper no juga,
jo crec que la gran potencialitat no és tant la tasca que tu desenvolupes allà, sinó que quan tu tornes i toca aquesta lluita aquí, que és la més important, que és perquè realment acabin arribant, no lluites per uns ideals que també, però no lluites per una cosa molt més abstracta, sinó que és que lluites per l'Ahmad, per la Ela, pel Hassan, pel Firas, per tot un seguit de persones que ara mateix és una llista innombrable, i ho fas per elles. Li poses cares, li poses estima, i això és un motor que... Posar-hi cara és el que ens mou de vegades, a participar? Absolutament, absolutament, quan pots posar nom i cognom, perquè molt sovint caiem en la quantificació, en les dades, i això són estadístiques i certament ens donen uns mapes molt objectius del que passa, però clar, quan tens una vinculació afectiva, tu ja penses en com està vivint aquesta persona allà, què serà d'ella, i això és que hi ha hagut una vinculació. I llavors aquesta persona que té aquesta vinculació es converteix en un apòstol d'aquella causa, i allà on va doncs en parla i s'hi refereix i a més en pot parlar amb propietat i es pot convertir en algú que sensibilitzi una àrea, la que sigui, amb els instruments que té. I això és bàsic, això és fonamental, no deixar de fer-ho. En Hali és un noi de 20 anys, va néixer en un camp de refugiats del Sàhara Occidental, al costat de Tinduf, i és un dels impulsors d'un projecte de lleure als campaments de refugiats d'Asmara. Va venir a Catalunya fa 5 anys amb el projecte Vacances en Pau, que després ha encadenat amb una altra iniciativa que el permet estudiar a Catalunya. Va arribar sense conèixer a ningú. Sí, ni a ningú, ni l'idioma, tampoc ni els costums. Clar, m'ha impactat moltes coses, però la veritat és que tampoc m'ha costat gaire, perquè el fet d'estar amb una família aquí, la integració ha sigut molt positiva i molt ràpida. Tant per l'idioma, parlar català, sí, m'ha costat més parlar castellà que el català. En Hali forma part de l'agrupament Escolta i Guia Sant Pere de Figueres des del primer any que està a Catalunya. El CAU s'ha convertit en la seva segona casa. Com que la meva germana d'aquí, de la família d'aquí, doncs la Camila, ella formava ja part de l'agrupament, ella hi anava. Llavors jo, ostres, m'he interessat molt i tal, i sí, el primer any que vaig venir aquí ja m'hi vaig apuntar, i ostres, experiències, valors, amics, família, bueno, és que són moltes coses junts que t'omplen molt. I la veritat és que és com una segona casa al CAU, vull dir, sí. No, i molt bé, ara faig ja de cap, de monitor, i molt bé. Els companys del CAU sempre han tingut molta inquietud amb la situació dels refugiats. D'aquí va néixer el projecte que vincula el lleure amb els camps de refugiats. Veient que tenim l'inquietud de saber sobre el poble saharaui, sobre en Hali, doncs vam fer unes quantes descobertes mirant documentals, ens vam trobar amb un CAU que havia fet un projecte també en els campaments de refugiats al sud i tal, i a partir d'aquí va néixer el projecte. Vam pensar que a nosaltres se'ns dona bé el lleure, en Hali ens va comentar que allà no hi ha grups de lleure que facin com aquí, que si tens un CAU tens un esplai, si no tens els casals, allà no, hi ha brigades que sí que fan alguna activitat, però no és algo al dia a dia ni setmanal. I a partir d'aquí va néixer la idea del projecte Junts pel Lleure. El lleure als campaments és molt important, ja que aporta uns valors i fomenta el companyerisme. Els cops que en Hali ha tornat a casa, no ha pogut evitar fer paral·lelismes amb les vivències del CAU. Allà, una de les coses que fa falta, diguem, és això, és el lleure. Vull dir, els nens estan molt disposats a jugar, a fer, però vull dir, jo sempre que he anat he vist aquesta necessitat, no?, en els nens, que els hi falta poder que algú pugui organitzar, algú pugui fer alguna cosa, perquè ells sempre estan jugant al carrer i, a més, allà la gent, els nens sempre juguen en grup. No hi ha això de jugar, o sigui, més que individual, sempre juguen en grup, tots junts, però a vegades, jo què sé, dius, anem a muntar 2 equips i farem això, o anem a fer una competició, tant dels nens com a les nenes, tant en un àmbit de l'altre, saps? Llavors és això, falta, perquè també hi ha molta gent voluntària que li agradaria fer això. Jo, quan anava ja als estius, de fet, amb els companys que estàvem aquí estudiant, fèiem això una mica, anàvem allà amb els nens a organitzar i a fer alguna activitat i així, i veiem que hi havia aquesta mancança, no?
una mica de formació o de compartir idea del lleure d'allà, d'aquí. Llavors, l'impacte d'això, o diguem, l'objectiu d'això era, clar, era anar allà, doncs, compartir la nostra idea de lleure amb la brigada voluntària d'allà i, això, saps? Fer activitats pels nens. Doncs nosaltres vam marxar a finals de desembre, cap al 22, una mica abans de les festes, i vam tornar ja abans de Reis, però vam passar el cap d'any i tot en allà. I vam anar-hi 14 persones, 12 d'aquí de Figueres, de l'agrupament de Sant Pere, que érem els 9 nanos del grup de truc, 3 caps i 2 caps més que venien de Barcelona, 2 amigues, l'Anna i la Sònia, que es dediquen al món del documentalisme i van participar amb nosaltres estant allà i portant càmeres i tot, i documentant tota l'estada i totes les vivències amb tots. I va estar molt i molt bé. El que vam fer va ser, què feu vosaltres aquí, què feu nosaltres allà, ho ajuntem i preparem 4 o 5 dies d'activitats a l'escola, vam anar concretament a l'escola de Farcia, i muntem gincamps d'activitats barrejant els Jocs Saharauis amb els Jocs de Catalunya. I vam haver d'adaptar el projecte així, però va anar molt bé, jo crec que va anar molt bé. Perquè el projecte tingués una repercussió en l'entorn més proper, els joves escoltes fan xerrades per les escoles, difonent la problemàtica dels camps de refugiats. Difondre la realitat dels camps de refugiats i per què viuen així, per què han arribat en aquesta situació i sobretot per què seguim així, per què no hi ha un canvi. És això. L'experiència al Sàhara Occidental ha despertat la inquietud d'alguns escoltes que recentment han anat als camps de refugiats de Grècia per contrastar tots els seus aprenentatges i alleugerir, a través del lleure, la càrrega emocional que suposa pels refugiats viure lluny de casa. Podem parlar d'aquest lleure i cultura com una eina de sensibilització. Veiem en aquest esplai, en aquest vídeo, que en aquest cau el Jali, la seva història com a refugiat del Sàhara ha ajudat a que les persones que treballaven en aquest esplai poguessin interessar-se, poguessin explicar la història a nens, adolescents. Suposo que vosaltres, amb la feina que feu, també us sensibilitzeu primer vosaltres, però després tota la feina gairebé docent que feu a tota la resta de la gent. Sí, de fet, des d'ECO tenim diferents tasques. Òbviament, la central està ubicada a Grècia, però després hi ha una tasca molt important aquí, no només política, sinó de sensibilització. Vull dir, estem fent moltíssimes xerrades en molts espais i intentant fer el màxim d'incidència possible per explicar el que està passant i per fer entendre la importància de vincular-se amb tot això. Aquesta sensibilització és essencial, no? Sí, és bàsic això. És a dir, passa que, com deia, ens hem de treure de sobre molts prejudicis, perquè la interacció és el que ens fa molt cop por, interaccionar amb aquell que és diferent. Amb el que és com tu, ja saps més o menys com reaccionarà, què dirà, el tens una mica apamat. Però aquell que parla una altra llengua, practica una altra tradició religiosa, té una altra gastronomia, una altra manera d'entendre les relacions de gènere, aquest no saps exactament per on et sortirà. I aquest és justament amb el que hem d'interaccionar. Per aquest t'obre la ment, aprens, creixes, amb l'altre ja és molt previsible el que et dirà. Ja ho saps gairebé abans de preguntar-li. En canvi, l'obertura amb una persona diferent és la que et fa créixer, però la que d'entrada has de superar la por, la violència de la por. Després tots dos sortim creixent i generem confiança i un tracte adequat. L'accés al lleure i a la cultura, en el teu cas sobretot amb els castells, t'ha ajudat a no aïllar-te? A tenir companyia, a no voler estar sol? Sí, i tant. Jo el que més que odio és quedar-me a casa sense fer res. M'agrada fer coses. A part dels marrecs, jo vaig a ballar, ballo salsa. També per conèixer gent, per treure la vergonya. O sigui, faig coses per no quedar-me a casa. I clar, amb els marrecs, com que som molta gent, amics, anem junts, no només fem castells, sinó anem a jugar a futbol, anem a fer coses i de tant en tant viatgem també. O sigui, més coses que fem entre nosaltres que, sí, clar, per no quedar-me sol i no fer res.
Ballar salsa vol dir que has superat uns quants obstacles culturals, eh? I tant, per descomptat. Una companya d'ECO, la Marlene, va portar a dos amics de Síria al seu poble, Tallà, en les festes majors, i recordo que un d'aquests amics estava supercontent perquè participava d'algunes de les activitats de la festa major. Jo crec que el fet que participin, més enllà d'ells sentir-se vinculats en aquest poble i en tot el teixit i en aquesta gent, també imagino l'interès, la inquietud de saber qui és ell, què li passa, d'on ve, per què ha vingut aquí, tot això genera aquest tipus de vincles. Tu trobes que la gent s'interessa per la teva història? Depèn de la gent. Fins ara els marrecs, per exemple, són molta gent. Hi ha gent que li interessa molt i em pregunta cada dia. Hi ha gent que potser no coneix ni el meu nom. O sigui, depèn de les persones. Ahir mateix al meu institut una noia em preguntava de la meva història i li explicava i estava sentint tot i estava molt interessant de tot el que estava sentint. Em diu, ho sento, però jo no sé què fer i no sé què dir-te. Sí, depèn de les persones. Us reconcilia amb la vida el fet de poder-ho passar bé durant unes estones? Jo mateix intento superar tot, però hi ha coses que no s'obliden, no es poden oblidar. Per exemple, jo mateix tinc tota la família allà a Síria. Això no es pot oblidar. Però tot i que si els tinc aquí, és el mateix. Hi ha coses, hi ha imatges al meu cap que no s'obliden pas. Però clar, que a vegades em sento feliç. Intento oblidar coses per viure una mica més, però al final hi ha coses que no s'obliden mai. En què ets diferent ara de quan vas arribar? La meva ment és molt més oberta al món. Jo quan vaig arribar no sabia quasi res. Tot i que jo vaig sortir de Síria quan tenia 16 anys, tampoc molta edat, però aquí l'adolescència la vaig tenir aquí més que res. I vaig aprendre moltes coses. En la política, que no m'interessava, però del que està passant al meu país he sigut obligat a saber coses de política i de cultures i de coses, moltes coses. Quan vosaltres tractàveu amb nens, vau trobar un canvi des que vau arribar fins que vau marxar? Sí, vam trobar un canvi en lo positiu i en lo negatiu. En lo positiu perquè sí que veiem molta evolució amb molts nens i sí que, per exemple, amb l'anglès és al·lucinant. O sigui, el nivell d'anglès, hi ha nens que parlen gairebé millor anglès que jo ara mateix. I a l'escola apreníem anglès, aprenien grec, aprenien l'àrab. Hi ha nens que fa moltíssims anys que no van a l'escola. I coses ja no tan tangibles, sinó el fet de seure a una cadira i estar concentrat amb tot el que porten a la motxilla. O sigui, demanar-li a un nen que s'assegui a una cadira una bona estona i estigui concentrat en una cosa en concret i s'esforci i tal. No soc psicòloga, però sé perfectament que és tot un procés i un aprenentatge. Però també hi veig coses molt negatives, en tant que per molt que tinguem un projecte A, B o C, no fem miracles, i aquests nens estan patint coses que no haurien d'estar vivint. Un nen no hauria de no poder anar a una escola normal i corrent. Un nen no hauria de passar fred a la nit perquè s'estan congelant de fred en els camps militars i a ningú li importa, de la gent que està dins gestionant els camps militars. Un nen no hauria de veure morir a la seva mare. Un nen no hauria de veure moltíssimes coses. Com més passa el temps, més s'allarga tota aquesta època en què no estan en una casa, estan en una tenda, i més s'allarga el temps de totes les conseqüències. Jo hi ha nens que penso... Soc optimista i sí crec molt en la possibilitat de canvi, però hi ha nens que els estan destrossant la vida i això no podran tornar enrere i canviar-ho. Com canvia una persona refugiada quan arriba respecte a quan ha pogut seguir un itinerari cultural o unes activitats de lleure? Bé, nosaltres la inserció que fem és durant uns mesos de continuïtat i sí que es veu evolució en quant a l'idioma, en quant a la inserció que es fa a la societat en la qual vivim, però sí que, clar, porten una motxilla molt grossa i que hi ha coses que no es poden oblidar, com deia la Clara. Quan has estat a Grècia, quan val el somriure d'un nen o d'una mare que veu com el seu nen s'ho està passant bé, està disfrutant per primera vegada?
Jo quan estava ara ja en el camp autogestionat, jo m'encarregava del grup de 0 a 5, soc mestra infantil, i me'n recordo, sempre els explico a la gent quan em pregunta de com va anar i així, hi ha com un moment, no? Sempre fèiem les rutines, parlàvem els dies de la setmana, quin temps feia, explicàvem un conte i llavors fèiem activitats, fèiem racons. En el moment del conte venia el Mohannet, que era director d'escola síria, i explicava un conte en àrab. Jo no entenia res de l'àrab, però era el moment aquell del conte on als nens se'ls il·luminava la cara i era tota l'emoció, totes les seves emocions estaven focalitzades en què passaria en aquest conte en aquell precís instant, no? I semblava que per un moment només hi havia el conte, el Mohannet i els nens, i jo. I, bueno, per mi no té preu aquell moment. Era com... I ho dic des d'un punt de vista ja egoista, vull dir que ja no només per l'impacte que pot implicar els nens, sinó la meva presència allà prenia com sentit. Aquell moment era molt especial, no es pot explicar, crec que hi ha coses que no sap molt bé. I fixa't, a més, com això és aparentment molt senzill, no? Com una narració ben dita, hi ha contistes excepcionals, jo tampoc sé àrab, però m'hagués agradat sentir-ho, no? Té la capacitat de fascinar, d'atendre, de generar l'atenció a la mainada, que és molt complexa, mantenir l'atenció a la mainada, i en aquell moment experimenten un moment d'èxtasi, de màxima emoció. Se n'obliden de totes les misèries, indigències, dificultats que hi ha, almenys durant un parèntesi de temps. Això és molt valuós i això és un cost molt baix. És una persona que narra bé i que dedica temps a aquella mainada. Això vol dir que sí que tenim possibilitat d'humanitzar entorns, fins i tot per inhumans que siguin. Reforç Escolar és el projecte amb el que Creu Roja Joventut vol promoure i facilitar l'aprenentatge a infants en risc d'exclusió social.